Com a candidat a l'alcaldia del nostre poble, assumisc amb il·lusió la responsabilitat que això comporta. El repte és ambiciós, perquè es tracta d'impulsar les iniciatives que Triem Vilafamés proposa. Més que un grup municipal, som un equip que anem a treballar per les persones i volem escoltar totes les opinions. L'objectiu de Triem Vilafamés és, bàsicament, el desenvolupament socioeconòmic, el progrés i el benestar social del nostre poble. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís. Triem Vilafamés volem canviar la forma de gestionar l'Ajuntament del nostre poble. Volem fer una política més participativa i democràtica. Una política que pense en els veïns del poble i no estiga sotmesa a altres directrius. Volem acabar amb les polítiques clientelars i corruptes que han practicat els que han governat les nostres institucions. Els serveis públics són un dret dels ciutadans i no són favors que atorga el regidor de torn. Intentarem governar per a tots i totes. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís. Volem impulsar la rehabilitació urbana d'edificis públics i privats. Hem d'aprofitar les ajudes del Govern central i de la Generalitat fent val de la condició de Vic, bé d'interès cultural. Això contribuirà a donar treball, a conservar el patrimoni i a millorar la imatge turística. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís. Podem estalviar diners en despeses innecessàries. Triem Vilafamés aplicarem els impostos d'una forma progressiva. Actualitzarem els valors cadastrals i les contribucions que han quedat desfasades. En definitiva, controlarem les despeses i adequarem els ingressos a les necessitats socials prioritàries. Els diners públics cal administrar-los bé. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís. Des de l'Ajuntament volem mitigar els danys que ha causat el desmantellament dels serveis públics. Amb l'excusa de la crisi, els governs ens han portat a una situació de misèria econòmica. Triem Vilafamés volem enfortir la sanitat, l'educació i l'ajuda a la dependència. Atendrem a les persones majors i lluitarem per una societat més justa, més solidària i que fomente la igualtat. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís. Els comptes de l'Ajuntament han d'estar clars i han de fer-se públics. A través d'internet, tot el món ha de poder consultar en què es gasten els diners del pressupost. Hem de saber on van a parar els diners de la contribució. Això es diu transparència. Transparència en els comptes i transparència també en les contractacions que fa l'Ajuntament. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís. Triem Vilafamés tenim interès per mantenir el patrimoni cultural i la memòria històrica del nostre poble. Volem fomentar la presència del valencià a tots els àmbits socials. I també volem diversificar l'oferta d'activitats dins de la programació de festes. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís. Hem de promoure campanyes de conscienciació respecte a la conservació mediambiental, reducció del consum energètic i el reciclatge dels residus. Impulsarem el consum de productes locals, l'agricultura ecològica i l'aprofitament de l'aigua. Per a protegir les collites i els béns del poble, coordinarem amb els cossos de policia i guàrdia civil la vigilància del terme. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís. Els representants públics
Hem de ser exemple ètic i cívic davant la ciutadania i, en especial, davant de la joventut. Des de Triem Vilafamés entenem que el model de ciutadà a seguir no ha de ser el de la xafarderia, la improvisació i enriquir-se en tindre l'amic o amiga en el lloc adequat. Per això, fomentarem una educació en valors i donarem suport als joves talents en l'exercici de les arts, els esports i l'esforç i excel·lència educativa. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís. Com a candidat a l'alcaldia, no vull crear falses expectatives, ni promeses que no es poden complir. Vull escoltar a tots i oferir el meu treball, la meva dedicació i el meu esforç a l'Ajuntament del nostre poble. La Casa de la Vila tindrà les portes obertes a tot el veïnat. El meu pensament és que la política municipal ha d'estar al servei de la ciutadania i s'ha de realitzar de forma transparent i participativa. Triem Vilafamés és l'única alternativa real per a canviar la política municipal del nostre poble. Vilafamés, primer que res. Vota Triem Vilafamés Coalició Compromís.